Aquest és un dels quadres guanyadors del segon concurs de pintura ràpida celebrat aquest dissabte amb motiu de les festes majors. Es tractava de pintar en unes quantes hores un quadre d'algun racó del poble. Enguany es van presentar 9 obres, bastants menys que l'any passat quan es va encetar aquesta activitat amb un gran èxit de participants. Aquest any, tot i haver-se presentat menys artistes locals i de fora del municipi, el jurat ha coincidit en l'augment de qualitat de les seves obres. He pintado Hospitalet, pero un poco visto desde lejos, porque yo estoy acostumbrada a hacer primeros planos y a pintar figura, y ha sido un poco para buscar lo contrario a lo que hago siempre. Y bueno, y un poco el reto es pintar paisaje, porque yo no me dedico a pintar paisaje, lo hago exclusivamente en algún concurso, y estoy muy contenta, porque como no es a lo que yo me dedico, pues... Bueno, el acrílico lo utilizo simplemente por el hecho de que se trabaja muy rápido, permite el que se seca enseguida y pues ir sobreponiendo pintura sobre pintura. Que me baso precisamente en la composición del cuadro, consiste en eso, en ir sobreponiendo pintura sobre pintura. Primero le doy unos barnices en el fondo y sobre esos barnices pues voy poniendo el color. Yo en mente tenía otra cosa pendiente que iba a ser este fondo, pero habían otras cosas por delante y lo voy a hacer con óleo y al no darme tiempo, pues lo he hecho este, pero con acuarela y sin el elemento de delante porque era muy complicado y no cabía. És un tema local de l'estació del Nord, en la qual hi ha el dipòsit de la... Antigament s'utilitzava pels trencs antics de vapor i l'últim model que tenim de l'Euromade, i aquí hi ha l'equivalència una amb l'altra, no? Seguint el format de la primera edició, el concurs es va dividir en dues categories, pintures a l'oli acrílic mix i una altra modalitat per aquarel·les. Ambdues es divideixen en pintura local i pintura general, per a pintors del municipi i de fora del terme, respectivament. Un jurat format per un crític d'art i un pintor qualificat van ser els encarregats d'escollir els guanyadors de cada modalitat i categoria, les obres dels quals van estar premiades econòmicament. A banda del caire festiu del concurs de pintura ràpida, l'activitat aconsegueix també un dels objectius de l'àrea de cultura, promocionar el poble tant des del punt de vista cultural com des del punt de vista més turístic.